Doncs comencem el debat d'avui. El debat d'avui, la pregunta que hem destinat és si l'enoturisme és el revulsiu econòmic d'un territori vinícola. Per fer-ho tenim a 5 persones. Aquí vull agrair primer de tot la seva presència aquí perquè n'hi ha que han vingut de lluny, n'hi ha de més a prop, però estem molt contents, és un luxe tenir aquesta taula avui aquí a l'Espluga de Francolí. Primer de tot també vull comentar que aquest debat es grava, que després el pengem al nostre web, per tant totes les intervencions s'han de fer amb els micros, després també el públic que quan qui vulgui parlar, qui vulgui fer preguntes també amb micro, sisplau, perquè així quedarà tot registrat i després posteriorment penjarem aquest debat al nostre web a la conca51.cat. Bé, comencem per la meva esquerra, la Sara Pérez, que potser és la persona més coneguda d'avui dels ponents, gràcies per ser aquí. La Sara Pérez és enòloga, biòloga, filòsofa i propietària de cellers del Mas Martinet, de Venus de l'Universal. I primer volíem començar una mica diferent de la pregunta del debat, començar una mica així més àgils, i ja que ets tu també una persona que molts te consideren un artista en general, no? Del vi en aquest cas, m'agradaria preguntar-te en aquest primer torn de preguntes directes als ponents què és per tu l'enoturisme i com al llarg de la teva trajectòria de treballar, de viatjar, de veure, de conèixer cellers arreu del món, quines diferències d'enoturisme, quines característiques has detectat diferents de del Priorat, que és la que tu majoritàriament treballes i vius, una mica aquestes dues vessants, què és per tu l'enoturisme i com has vist tu l'enoturisme al llarg de la teva trajectòria, quines diferències, quines semblances, una mica amb el que coneixem aquí d'enoturisme has conegut. Merci. Bé, bona tarda. Gràcies a tothom per estar aquí. Per mi, el tema de l'enoturisme és per mi un concepte ben nou. Jo vinc de fer vi, d'elaborar vi, d'estar a vinya, i és veritat que bé que embotellem aquest vi, que aquest vi el vas a defensa fora, i sempre hem començat agafant totes les ampolles que teníem i sortim fora. Fora tant pot ser Barcelona, Tarragona, com pot ser a l'altra punta de món, però sempre sortint a fora per explicar què hi havia darrere i per fer participar la gent del nostre territori. Va haver un moment en què, clar, nosaltres vam començar al Priorat, en aquell moment al Priorat no venia ningú, ni per enoturisme, ni per turisme, ni per res allà. Si anaves expressament o t'havies perdut, però no venia ningú. I és veritat que a meitats dels 90 van començar a aparèixer, o sigui, anàvem per la carretera cap a Gratallops i llavors, pum, et crevaves amb un cotxe amb matrícula estrangera. I era com, ai, has vist, hi ha un estranger. I 1, i 2, i 10, i 15, i 20. I venien molts belgues, després venien americans, després venien no sé què. I per tots era una sensació estranya, i la gent ens venia a visitar, i la gent venia al celler, i bé, que ja vingués un importador de no sé on, de l'altra punta del món, ja era tota una festa, perquè havia vingut una vegada a la vida i prou. Amb aquella gent les rebies, li donaves tota la informació, comparties vinya, comparties vins, el que feies, el projecte, i ja està. I això va anar creixent, a mesura que més països exportàvem o més presència teníem en altres territoris, doncs aquella gent venia, de cop, coneix el teu vi. Després hi va haver un fenomen superxulo, perquè en realitat aquest era l'intermediari, nosaltres no teníem relació amb el client final. Després hi va haver un fenomen molt xulo que hi havia gent que t'escrivia un fax, quan hi havia els fax, i deia, he obert una ampolla del teu vi i m'he emocionat. I això era... Uah! Les tenim totes emmarcades, o cartes escrites, tal, t'he seguit, he provat això, allò, moltes felicitats. I aquest era el contacte que teníem amb el client final, però sempre era una cosa que rebíem de fora. I va arribar un moment, jo feia les visites, evidentment, jo estava a la vinya, estava al celler, podia explicar-ho, els pensava, doncs jo els rebia. Va arribar un moment en què era com, bé, això ho hem de començar a frenar perquè em dedico a ensenyar el celler i no a fer el vi. Llavors va haver un moment en què això ja... Llavors hem dit, doncs diem que no, i s'ha acabat, i vam dir que no, i no fèiem visites, més que els estrictament professionals. Però va haver un moment en què vam veure que això, que podies dir que no, però és que teníem una persona per dir que no. I al final vam dir, però clar, no, com hem de rebre la gent, qui li ho ha d'explicar, què hem de fer, no?
I aquest fenomen no només va passar a casa, evidentment, és un fenomen que ha passat a tot el món. No? Sí que hi havia antecedents de no turisme, no? En les regions potser més desenvolupades turísticament, com per exemple la zona de Califòrnia, no? Amb la carretera aquella, i llavors tu pares, no? I vas i compres un tiquet i fas la degustació, no? Amb la xica de turno i compres la gorra, el pin i t'emportes una ampolla de vi i ja està, i fantàstic. Però això no és l'enoturisme, com el coneixem ara, no? Per mi realment és una experiència molt nova, no? Perquè algú que està treballant allà al celler, no? T'està explicant tota una experiència. Perquè en realitat aquest fenomen de l'enoturisme, com l'estem vivint ara, o almenys a Priorat, la gent ve a buscar experiències. Ve a entendre, aquesta gent s'ha comprat una ampolla de vi, se l'ha pres en un restaurant, però està lluny del teu territori, no? I aleshores és fantàstic com podem explicar el nostre territori, no? Perquè aquesta gent té ganes de venir, no? I estem estirant cap al món rural tota una sèrie de gent que de fet m'ha aixafat una pedra i sempre està enxafant asfalt, no? I aquesta gent és àvida de noves sensacions o intenta entendre què hi ha darrere d'una ampolla de vi. I tot això ens posa a nosaltres en un lloc, no? D'haver-ho d'explicar. I en aquest moment et comences a preguntar, no? Depèn de com tu vius el teu territori, de com tu te l'estimes, de com tu ets transformador, tu comunicaràs això als altres. I ha sigut com una mena de feedback. Hem començat a mirar el nostre territori a mesura que la gent de fora ha vingut a veure'l, no? Perquè 1000 vegades hem passat per no sé on i allò estava com estava i no hi havíem pres atenció fins que ho hem de mostrar amb algú de fora, no? I aleshores hem d'endreçar la casa. Aleshores, per mi, és un concepte relativament nou, almenys jo m'hi he trobat així, i arreu del món sempre hi ha hagut exemples d'aquests, no? Que els cellers obrin, però obrin per venda directa, per les degustacions, però aquesta experiència, no? Que està passant ara, que està passant a Priorat i està passant a tot arreu, jo crec que és relativament nou. Molt bé, perfecte, Sara. Després enganxem aquest fil. Ara us voldria presentar el segon ponent de la tarda, és el Jaume Salvat. Jaume Salvat és geògraf, és professor de la Universitat Rovira i Virgili, especialitzat en recerca en els camps de naturisme i del desenvolupament rural. Amb tu, Jaume, sí que voldria començar una mica a entrar en el tema del debat d'avui, però per començar pel començament, no? Que ens expliquessis ara en aquesta primera introducció què entenem per enoturisme com a activitat econòmica, no? Quan parlem d'activitat econòmica de enoturisme, de què estaríem parlant, Jaume? Bé, queda apretar alguna cosa? Se sent? Sí. Val, perfecte. Sí? Molt bé. Primer que res, gràcies per convidar-me a compartir aquesta taula i amb tots vosaltres aquestes reflexions en relació a l'enoturisme. Home, quan hi ha activitat econòmica, enoturisme hi ha d'haver turista. I això d'aquí, de fet, és una definició que només serveix per comptar coses, no? Per exemple, nosaltres diferenciem molt el que és un excursionista d'un turista. Excursionista seria aquell que no pernocta i turista és aquell que pernocta. Això, a efectes de com contribueix a les economies dels llocs, també té importància, no? Perquè el que pernocta hi està més temps i si hi està més temps també hi ha més capacitat de deixar rendes en aquests llocs. A mi, parlar d'aquestes coses en aquests termes a vegades m'incomoda, no? Però, de fet, desenvolupament vol dir que la gent es guanyi la vida en els llocs. Jo, quan m'has presentat com a professor, a mi m'agrada dir que jo soc pagès de l'Avellana. Sí, veus? Ja veia aquestes cares així, i per això a mi hi ha un moment en què t'has de dedicar a coses que t'apassionen, i a mi el camp m'apassiona, i m'apassiona que la gent visqui al camp. I trobar una cosa que és el món del vi, que ha fet una revolució brutal, dignificant que la gent està contenta de treballar al camp, això d'aquí jo penso, ostres, hem de mirar a veure com s'ho han fet, quins són els elements clau perquè això d'aquí ho puguem fer amb l'avellana, amb l'arròs, amb les olives o amb el que sigui. Tot és diferent, però amb això estem. I amb això estem vol dir que ha de generar economia. Si la gent es queda a dormir en el lloc, doncs està més temps i d'ells més rendes. Però en acabat també és com l'enoturisme és capaç de fer altres activitats. No només és el turista, sinó que el turista visita el celler, va dinar en un restaurant, es queda a dormir en un lloc, fa algun altre tipus d'activitat i moltes d'aquestes activitats a vegades tenen poc a veure amb el vi. És a dir, el vi pot ser la motivació principal perquè vagi a un lloc, però és que en acabat fins i tot els que ens agrada molt el vi fem coses que no tenen res a veure amb el vi. No podem anar a veure, jo que sé, una pel·lícula, o anar a veure una exposició,
o fer altres tipus d'activitats que això d'aquí també contribueixen a l'economia, també contribueixen a que hi hagi més gent que participi de tot això. Si això es dona en un territori, doncs és quan veiem aquí que hi ha un conjunt d'oportunitats. També m'agradaria dir que a vegades els que es dediquem a això del turisme i sobretot al turisme en zones d'interior és molt difícil rendibilitzar els esforços que fa la gent. És a dir, rendibilitzar l'esforç que una persona ha fet per tindre un allotjament rural, rendibilitzar l'esforç que un ha fet per fer una activitat, per rebre visitants, tindre una persona que els aculli, que els expliqui, preparada i per poder... I al turisme moltes vegades se li posen com a moltes expectatives, i a més ens passa això, quan en un lloc no sabem què fer, potser que fem turisme, i sembla que sigui el calaix de sastre en què ha d'arreglar, i també té unes certes limitacions. Els entorns rurals viuran si hi ha gent que fa vi i ven vi, i produeix vi, i és que, a més, que el nostre país ha de ser necessàriament un país exportador. No tot es pot fer. Un celler petit, a alguns els hi pot representar molt per la seva economia, però el turisme també té les seves limitacions. I el repte que tenim avui en dia és com les activitats que es fan al voltant del turisme en zones d'interior, doncs la gent s'hi acaba guanyant la vida, perquè moltes vegades encara hi ha molt d'esforç i molt poc retorn. Si et sembla, ho deixem aquí i després reprenem. La tercera ponent d'avui, la tercera convidada és Laura Masramon, periodista, sommelier, especialitzada sobretot en els vins de l'Empordà i també en la gestió del màrqueting, la comunicació i l'enoturisme, i a part també una amiga de la casa de fa molts anys, i aquí estem molt contents que per fi l'hagin pogut portar, que feia molts anys que el perseguíem a les visions, i estem molt contents que siguis aquí. En tu volia preguntar una mica, entrant potser seguint el fil del Jaume, però que ens detallis una mica quines són les principals activitats de turisme, és a dir, tu que n'has fet moltes, que en prepares moltes, quan parlem d'activitats de turisme, de què estem parlant? I també una mica des del sector privat, que tu també hi treballes, com veuen el turisme? Aquests dos aspectes, per començar. Gràcies, bona tarda a tothom. Primer de tot dir que m'han semblat superinteressants les dues primeres intervencions per començar el debat i me falta la llibreta, me l'he deixat per apuntar una mica perquè realment són visions diferents i crec que poden suscitar debat i he trobat interessant el debat, perquè jo crec que a Catalunya estem començant, això probablement fa que sigui tan interessant parlar-ne, perquè estem aprenent i estem teixint camí, i llavors, bé, sobre la pregunta que me fas concretament, les principals activitats, és una cosa que he estat reflexionant mentre he llegit la pregunta que tenies preparada. Crec que una miqueta reflexionar sobre el tema de les visites, és el que se m'ha suggerit. Jo soc sommelier, jo em dedico justament a fer d'intermediària i a fer les activitats que moltes vegades els cellers no poden fer o que necessites una persona a temps complet, disponible i amb coneixement perquè faci aquell servei per a aquella gent amb aquell idioma i en aquella hora. Vull dir que al final és tot una feina en si i com bé diu la Sara, el celler fa vi. I arriba un moment que hi ha unes limitacions de temps i que t'has de plantejar si realment t'interessa obrir tantes portes i acabar creant tants productes amb tot el que això comporta. Llavors jo vaig pensar que era interessant fer una empresa que pogués complementar aquesta oferta enoturística. Llavors dius, la principal activitat, jo crec que erròniament se'n diu que són les visites. I dic erròniament perquè és com l'activitat fàcil, la primera activitat que pot crear un celler, però que en realitat l'enoturista el que va a fer és a passar el rato, és a dir, va a distreure's, a buscar oci i que la principal motivació és el vi que li agrada, a més ha de ser un vi que sigui del seu gust i la gastronomia que evidentment necessita que la complementi perquè hem de menjar per viure, llavors durant el dia has de menjar, vull dir, això és una cosa que segur que hi serà i a més és el gran complement del vi, per tant va lligadíssim i a més és una cosa que interessa a molta gent, és a dir, a nivell de cultura me refereixo, que no només per necessitat sinó que a més suscita un interès en aquí on estem, que és el tema gastronòmic i el tema del plaer en aquest sentit de la gastronomia. Llavors jo crec que l'activitat principal, tornant a la pregunta, seria exactament això, passejar, menjar i beure bon vi. A través d'això ho pots fer a través de les visites, diguéssim, però també ho pots fer a través de moltes altres experiències o altres activitats o inclús ho pots fer pel teu compte.
És a dir, no? Moltes vegades és una cosa que a la gent també li agrada, no? Poder anar pel seu compte i poder teixir la seva pròpia ruta, poder fer el seu propi recorregut sense lligam d'horaris, perquè igual tenen, jo què sé, tenen ganes de passejar durant 3 hores i no hi ha ningú que t'acompanyi 3 hores a passejar, no? O igual tens un nen petit i has de parar cada 2 hores a donar pit, no? Jo què sé, llavors jo crec que l'activitat principal seria bàsicament el que tu deies, que el turista ve a passar l'estona, i això és una cosa que crec que fa reflexionar bastant a l'hora de crear productes, no? D'adaptar-te al que realment vol un turista, que moltes vegades no és el que tu vols explicar o el que tu vols ensenyar o el temps que tu tens o el preu que tu vols cobrar, no? Vull dir, és una cosa complicada, però que quan arribes a aconseguir-ho realment és un revulsiu econòmic pel territori. No sé, aquesta pregunta també l'he estat reflexionant molt. Gràcies, Laura. El quart ponent d'avui és la Nadala Manovens, tècnica de turisme del Consorci de Turisme Penedès. Gràcies per ser avui aquí. Creiem que era un exemple molt adient perquè és un dels grans patronats, consorcis, és a dir, entitat que treballa en turisme a casa nostra i la que té més visitants. Després repassarem, quan entrem al debat, també podré comentar algunes dades, i en el turisme penedès sou els que teniu més visitants a nivell de ruta de Catalunya, i per tant volíem que hi fóssiu també avui presents. I en el teu cas el que m'agradaria que expliquessis una mica avui aquí és què sou, què és Enoturisme Penedès, com us heu organitzat durant aquests anys, com ha sigut una mica l'evolució, és a dir, fer una mica un resum de qui sou i què heu fet, també perquè suposo que aquí hi ha gent que us coneix, hi ha gent que no, però sí que avui és el dia perquè definitivament la gent conegui què és Enoturisme Penedès. Primer lloc, gràcies per convidar-nos, i sí que hi ha gent que ens coneix perquè he vist alguna cara coneguda. I jo dic que porto uns 12 anys al que és el Consorci, però el Consorci va néixer l'any 99. Llavors, realment portem molt de temps parlant no del concepte de turisme, sinó de donem a conèixer un territori vitivinícola que turísticament no ho és, perquè sí que tenim algun punt, com pot ser Sitges, que és molt turístic i molt conegut, però per contra, el que és la zona Penedès mai ha sigut una zona turística per excel·lència, ni molt menys. Es va plantejar què fem, tenim el vi, tenim el cava, és el nostre atractiu, per tant, donem-li... Sí? Sí, ara millor? Vaig acostar una mica més. Doncs el tema és aquest, que aquest era el motiu o l'atractiu que teníem per explotar. En aquest cas, des del Consell Comarcal, és a dir, iniciativa pública, s'organitza i es comença a estructurar amb la base del que seria Alt Penedès, la comarca, que és on és el Consorci. I per no allargar-me i no avorrir massa amb aquesta part més, però sí que a vegades va bé per ubicar, no? Això comença, s'engega, es comencen a parlar amb els cellers s'animen, els allotjaments, els restaurants, tota una sèrie de gens que al final són els que acaben fent aquest dia, els serveis que acabem oferint durant aquest dia al turista. I és el 2005 que arrel d'un pla estratègic diem, estem parlant de vi, estem parlant de la Lloc Penedès, hem de tocar tota la denominació d'origen Penedès, per tant aquí entren a formar part tots els municipis que configuren aquesta denominació d'origen. I la veritat és que sí que som, venim a ser o volem ser un referent en el sentit que des de la iniciativa pública, però amb un volum ara mateix de 200 empreses privades que sense elles això realment no tindria sentit, hem aconseguit armar tot aquest club de producte d'Enoturisme Penedès que aglutina evidentment cava, cellers, que hem ajudat i hem col·laborat conjuntament intentant formar en producte, no caure amb el tema aquest de la visita és ensenyem, sempre últimament se sent molt, ensenyem un celler, tot el procés, un cop n'has vist un, n'has vist molts, hem de donar alguna més al turista, hem de donar experiències, com comentaves tu, i jo el que sí que he vist és diferents nivells, és un tren, nosaltres sempre parlem amb la Núria i amb l'Anna, amb les companyes del Consorci, que és un tren que va arrencar, que va passant, i que tant els cellers, les caves, els allotjaments, restaurants, empreses de serveis que han anat apareixent de noves, ara Segways, guies turístics, etc., van pujant. Cada un té el seu ritme, nosaltres com a entitat estem intentant respectar el ritme de cada un i ara t'hi sumes, ara veus l'oportunitat, ara tens la capacitat, perquè això que dèieu,
hi ha cellers grans, hi ha cellers mitjans, però hi ha un gruix important de cellers petits al Penedès i que, com deies tu, fan d'enòleg, estan a la vinya, porten la comptabilitat, van a vendre a fires, fan tots els papers de l'auca realment i nosaltres sempre diem que és un luxe treballar amb ells perquè aprens també. I una mica la nostra feina és acompanyar-los en aquest viatge, intentar posar sota aquest paraigües Enoturisme Penedès totes les diferents realitats que té i després també treballar molt conjuntament amb els municipis i posar en valor, aprofitar aquest eix per posar en valor altres cosetes com pot ser ara per exemple a nivell de rutes de senderisme, el Penedès 160, un producte nou, punts singulars del territori que et permeten veure i interpretar el paisatge a través de Miravinya. Iniciatives de diferents municipis que el jaciment de Font de la Canya, també orígens del vi per nosaltres. Una mica és tota aquesta feina conjunta i intentar, això, de la mà de tots junts, portar-ho a fires, a nivell ja turístic i una mica això. Ara tampoc no em voldria allargar perquè és que no s'acaba. Perfecte, gràcies Nadala. Finalment, Julieta Foraster, del celler Mas Foraster, a Montblanc. Gràcies per ser aquí, Julieta, un altre cop. A tu et volíem preguntar que expliquis una mica la vostra experiència des de Mas Foraster, que és un dels cellers que va comptar a Barberà fa més anys, que fa visites, que fa activitats també enoturístiques, heu fet concerts també a l'estiu, etc., altres activitats, que ens expliquessis com heu treballat aquest tema des de Mas Foraster i també l'evolució d'aquests anys a la Conca de Barberà de l'enoturisme, des de la vostra experiència, que també sou un dels cellers més veterans, com heu vist aquesta evolució de l'enoturisme a casa nostra. Gràcies, Julieta. Gràcies a tots. Gràcies a vosaltres d'haver vingut. Jo sempre començo per explicar que nosaltres vam començar ensenyant el celler perquè era una cosa nova, perquè el Carles Andreu, que està aquí propet, em va dir s'ha de fer això, i jo vaig creure. Nosaltres sempre... Aquest és el bo. Aquest és el bo. Ara no sentireu més bé. Parlo molt fluixet. Ara em sento. La Conca de Barberà estem lluny de Priorat, de Penedès, no som tanta gent ni molt menys, però tots, jo crec que d'alguna manera tots hem començat una miqueta. Primer dèiem, s'ha de tindre obert el celler, l'hem d'ensenyar i hem de ser sempre, hem de posar-hi un horari. És una batalla que des dels que ho fèiem anàvem batallant. Nosaltres, tal com us he dit, primer l'ensenyàvem perquè era nou, perquè era nou tampoc, però era una cosa nova per nosaltres, i després perquè vèiem que la manera de que, com ha dit molt bé la Sara, primer tu fas el vi, te'n vas a vendre per tot arreu, per tot el món, però després ja et comença a vindre aquella persona que et coneix perquè t'ha vist, perquè t'ha comprat, perquè li ha agradat, i aquesta és la manera que nosaltres hem anat ensenyant al celler, hem anat puguem fer voltes per les vinyes, tenim la sort de tindre les vinyes a casa, de tindre el territori. Jo sempre dic també una cosa que m'agrada molt dir, és que cuidem el jardí del meu poble, de Montblanc, tenim procures que totes les vinyes estiguin endreçades, la Sara també ho ha dit, o sigui, procurem, és preciós anar per la Conca i veure les vinyes a Poblet, veure cap a Pira, veure Blancafort, quan no ens toca el fred també, però tenim un territori preciós entre les vinyes i el cereal. És preciós donar un tomb per la Conca i veure-la, no? També tenim la sort que tenim una comarca plena de... Ara no em sortirà la paraula i a vegades que ja no em surten, d'un territori molt artístic, o sigui, tenim molta cultura, tenim molta pedra, tenim un poblet, també ens ajuda la restauració que tenim al voltant, que pots dir vés aquí, vés allà, que tots te faran quedar bé, que tothom t'ajudarà,
que cada vegada veus més el turista, primer també, potser els belgues i és curiós, però els francesos, potser per proximitat, i que ara ja veus que ve gent del Canadà, que et ve gent de Tòquio, que totes aquestes coses han fet que la manera de... Nosaltres encara ensenyem, nosaltres encara fem visites, encara fem aquesta cosa de l'elaboració, comença per aquí i aquí s'acaba i aquí fem la cata, i si vols t'acompanyem a donar un tomb per la vinya o tu hi pots anar sol. Ens ve gent amb sabates de taló i dius, t'has equivocat. Però cada vegada veiem que ve més gent gràcies a les cases rurals, a tot l'entorn que tens, que ells també s'agafen una mica a tu, perquè si només venen a dinar o només venen a dormir i no poden fer res més, d'alguna manera troben alguna cosa més a fer. És un complement que entre tots engrandim el territori i fem que el nostre territori es conegui més. Veus com estan sortint botigues que posen vi, veus com el teu vi ja està a totes les botigues de Montblanc o de la Conca, cosa que al principi semblava impossible. Realment era impossible. Jo recordo quan encara anaves amb la caixeta sota el braç i anaves a Salou i et deien no, aquí Rioja i Ribera del Duero i Somontano, perquè la gent que venia era d'allà. Ara ja s'entén i aquesta gent que està a Salou o que està a Cambrils o que està a Torredembarra ve a l'estiu a veure't, perquè és molt proper i cada dia platja també cansa. Bé, una miqueta és això. Em sembla que ja està. Gràcies, Julieta. Obrim ara la segona part del debat sota la pregunta que hem creat, l'enoturisme, revulsiu econòmic d'un territori vinícola. Per respondre a aquesta pregunta us llançaré unes quantes dades a nivell de Catalunya i a nivell de l'estat espanyol, per tal que després vosaltres les aprofiteu, vulgueu rebatre-les o a veure a través de la vostra experiència a veure com les trobeu, si creieu que són reals, si són adequades, etc. Es parla que a Catalunya l'últim any hi ha hagut 1 milió de visites enoturístiques. També es parla que a Catalunya hi ha 700 cellers, la meitat dels quals ja es poden visitar. També es parla que l'Agència Catalana de Turisme ha dedicat 600.000 euros a l'enoturisme, que l'any passat també van dedicar l'any de la gastronomia i de l'enoturisme. També va ser l'enoturisme un dels principals cavalls de batalla de les polítiques de la Generalitat. A nivell de l'estat espanyol acaba de sortir les dades de les rutes del vino de AC20 de l'any 2016, que aquí és el que abans comentava, que ara per aquí sortirà l'enoturisme Penedès. En aquestes dades es parla que a nivell de l'estat espanyol el nombre de visitants arriben als 2.700.000 visitants, que hi ha hagut un increment d'1 milió de visitants en 3 anys. També surt en aquest estudi que l'impacte econòmic és de 50 milions d'euros, amb un increment de l'11% de l'any 2015 al 2016, i que a nivell català l'enoturisme Penedès és la ruta del vi que està en primera posició, amb quasi 500.000 visitants, i també d'Empordà, també surt la ruta del vi de Lleida. I després també primer potser deixem així, després vull comentar diverses coses també d'articles de la Laura i del reportatge del valor afegit que sortia el Jaume Salvat, però bé, potser comencem una mica amb aquestes grans dades molt esquemàtiques, però que crec que poden donar peu a que comenceu a disparar per aquí, a qui vulgueu, ara, sense ordre, si pot ser breu i si no, com pugueu, però vull dir, a partir d'aquestes dades, no sé si Jaume, que potser és el que has estudiat més, són reals aquestes dades que surten, les dades d'AC20, aquest estudi, te'l creus, no? Jo m'ho crec tot, Sí, en aquest sentit soc molt creient, però sí que és un drama que les dades que tenim són poques i dolentes i no en tenim prou, no? I a més, com que són dades que parlen de diners, són molt sensibles i no tenim aquí la cultura de compartir coses i de compartir com ens van els negocis, però a l'hora de compartir amb els diners, no? Però això sí que demostra que estem creixent. També voldria dir, quan es diu l'Agència Catalana de Turisme li encabi 600.000 euros, som 7 milions de catalans i això toca per cap, no sé, penso que els porto, el que em toca. És a dir, que també les xifres a vegades les hem de posar una mica en proporció, no? I en acabat també volia dir una mica, per posar alguna cosa sobre
que el turisme, o l'enoturisme, abans el Carles Andreu i ell han dit és que això s'ha de fer, i penso que sí que s'ha de fer. A més, nosaltres ho hem promogut sempre, que s'han d'explicar les coses. Però també m'agrada dir de tant en tant que això no és obligatori, que no cal que tothom ho faci, que cadascú ha de buscar la seva forma de fer-ho, no? I que totes estan bé. No? I que per altra banda, també quan parlem de desenvolupament amb les xifres ho podem fer i veiem que hi ha més cases rurals, que s'incrementa també el preu de les visites, hi ha un munt d'indicadors que ens diuen que sí, que això no va malament, com a mínim. No? Però també penso que hi hem de posar també alguna altra cosa, no? Que sobretot aquests territoris, això que tenim el territori més endreçat, això és pels del vi, pels turistes i pels que no fem ni vi ni a vegades no som turistes. No? Això d'aquí és una cosa que es comparteix amb tothom, que també l'enoturisme o el turisme del vi o l'associat amb això fa que ell ha parlat de que ara hi ha botigues que venen vi, però també això d'aquí també ha impulsat que hi hagi gent que ven embotits també del lloc i que aquesta mateixa gent tenen molt d'interès pels embotits del lloc, pels formatges del lloc, pel pa del lloc, i són una gent per l'oli del lloc, i els que els agrada el vi els agraden totes aquestes coses i que són elements que també van dinamitzant amb tot això i que acaben formant part de l'experiència. No? Quan els enoturistes els portem pels llocs, els portem també a menjar coses, a veure altres tipus de productors, i això d'aquí, més enllà de les xifres associades al enoturisme, són xifres que caldria posar sobre els territoris que són realment dinamitzadors. I per què creus, Jaume, o tothom, que no hi ha dades fiables ni dades prou ben recollides del turisme? Què passa? Jo si em permets, perquè nosaltres com a consorci, una de les tasques que tenim és, una de les moltes, recollir, que tema amb el Jaume n'hem parlat a vegades, les dades del nombre de visitants als cellers. Llavors, clar, tu has comentat Lleó Empordà, Lleida, no? I Penedès, però hi ha moltes més DOs. Per què no surten? En aquest cas, aquest informe ve per les rutes que estan certificades per rutes del Vino d'Espanya. És una opció que cada territori pot entrar-hi o no. En aquest cas, aquestes rutes han decidit entrar i, per tant, per això surten. Qui sap, potser ens sorprendríem i Priorat potser té tants visitants com Penedès, no ho sabem. Però podria ser. És una qüestió de mida, Però, és exagerat, però ve a reflectir que jo, la de Penedès, si més no, jo puc dir que són reals el que hem passat nosaltres. Jo confio en el que m'ha passat cada celler i tenim l'històric i més o menys veus, no? I mai em dius un d'allò de ostres, què ha passat aquí? O al contrari, alguna vegada has dit, mira, aquest celler incrementat i es nota tota la feina i les piles que realment aquesta gent s'han posat i han fet un canvi i es veu en tema visitants. El tema de la despesa és molt recent que s'estigui, com a mínim nosaltres fa un parell d'anys que recopilem la despesa que el visitant deixa en el celler amb el tiquet, el preu mig del tiquet a botiga, que seria els souvenirs o no. Aquí realment són compra de vi i sí que ara allà com a mínim tenim molts cellers que cada cop van posant productes de la terra que diem nosaltres, la melmelada de les filos, el formatge de no sé qui, l'oli, que això es ven a celler i que està bé perquè complementa, perquè aquest turista està interessat en això i amb el vi i també amb aquests productes. I clar, les dades són importants, jo entenc i vull pensar que cada celler ho té i ho sap perquè és una eina base per tu marcar-te estratègies i veure si estàs arribant a objectius o no. Però, com deia el Jaume, compartir-ho amb nosaltres en aquest cas, ha costat i cada cop és menys el temps en què aconseguim això, però els inicis van ser difícils. Jo crec que és bo, perquè a nosaltres ens donen moltes idees de anem bé, no anem bé, també hem de saber el perfil d'aquest turista, un número està bé, però d'on venen tots aquesta gent? Són proximitats, són estrangers, no ho són, estem atacant bé aquest mercat, ens interessa, deixem-ho córrer, perquè no... Llavors tot això és important. Els allotjaments és un altre indicador que també costa a vegades, però també és molt important. Quanta gent pernocta, quan parles amb els establiments et diuen ui, és que venen aquí i gaudeixen de la casa perquè és que no surten. Doncs tinc un turista una setmana però que no veu el territori, doncs pot ser, això també és important saber-ho, no? I, bueno, aquest... Sí, només voldria dir una coseta més. És que també, a part de que les dades quan s'han recollit sempre per fiscalitzar. I la gent tenim la idea que... No és el bo, però la gent quan les dona diu, bueno, i ara què em controlaran, què em demanaran, no sé què, no? I llavors això costa molt més.
I en acabat Jo amb ho les dades... deia, no creuarem informació a ningú, sempre us No, exacte, no? I en acabat que el que et dona les dades et dona i no rep res. I també hem d'establir mecanismes de que aquelles dades que aporta no serveixin a nosaltres a la universitat per fer una tesi doctoral, sinó que també serveixin perquè qui dona les dades tingui un retorn i li siguin útils. Nosaltres a l'Observatori tenim un sistema que el basem precisament en aquesta cosa. En acabat voleu us ho explico, però no va més enllà. Però penso que costa molt recollir dades perquè es demana molt i es dona molt poc. I amb aquestes coses, quan es demana, s'ha de tornar també. I alliberar això, les dades, de que l'administració quan demana dades són per controlar quan cobres, si això quadra amb el que declares. I clar, llavors, per què ho he de fer? Penseu també que per nosaltres l'enoturisme és un complement, que nosaltres bàsicament fem vi. O sigui, que nosaltres el que volem és vendre vi, no ens dediquem al món del turisme. Que sí, que és veritat que d'aquesta manera fem la taca d'oli i que a mesura que et venen i et coneixen i que tu pots fer pots-ho més ampli i la gent quan te coneix, quan te compra a Barcelona o a Conchinchina, recorda que t'ha vingut i t'ha vist. Però que no és bàsicament, o sigui, la cosa més important per nosaltres l'enoturisme com a econòmicament la nostra força, no sé què ho dic, però m'ha ajudat. És un complement que ens ajuda, que ens agrada també, perquè també t'agrada explicar i tothom li agrada també veure l'explicació, l'ànima de tot el que t'ha portat a tindre un vi, però que realment és un complement per nosaltres, que intentem sempre que es pugui. L'únic que també estem parlant de comarques molt diferents i que nosaltres encara estem a anys llum de tot això que ha aconseguit Penedès. Nosaltres encara estem bastant enrere, som molt pocs cellers, o sigui, és un territori que no ens podem emmirallar gens en Penedès. Que nosaltres fem el nostre esforç i que ho estem batallant també, però que realment no és el nostre puntal, el nostre... Jo havia pensat una cosa per aportar, però ara que has dit això de que per vosaltres l'enoturisme és un complement, només dic que hi ha cellers que venen al 100%. Ara estic pensant en un celler de la Borgonya, però perquè sé que és 100% i no el 90%, vull dir, és el 100%, a través de les visites i aquelles visites que les fidelitzen i fan enviaments després via mail, digués, pot ser. No, és per tenir un compte que pot arribar a ser així. Sí, pot arribar a ser, o sigui, també és, suposo que... També pot ser la idea de cada un i que comencem amb una cosa i que vés a saber com acabarem, però que de moment, o sigui, la nostra idea era tindre un celler i fer vi, que no era un turisme. Sí, jo crec que hi ha molts models de turisme o d'oferiments, d'oferta, i aquí entren les agències, aquí entra cada celler que és el que vol, i evidentment com a celler, o sigui, la principal història és fer vi, això està clar, i a partir d'aquí com el vens, doncs, bueno, es pot vendre en proximitat, es pot vendre a casa, es pot vendre lluny, no? Una de les coses que ens va impulsar tot el tema de tirar endavant el tema de no-turisme, que jo realment era molt reàcia, va ser perquè, bueno, el que diu una mica la Julieta, també ens agrada, o sigui, també ens ho passem bé quan ens venen a veure, però nosaltres teníem molt clar que també havíem de triar, o sigui, nosaltres podíem oferir, hem de tindre molt clar què és el que oferíem, però també el que exigíem, i una de les coses que jo tenia molt clar és que jo podia arribar a fer 3 visites a la setmana. Jo, no pel temps de què disposava, sinó perquè la quarta ja estava cansadíssima, repetia com un lloro, m'acabava enfadant amb la gent, arribava a casa i deia això és una merda, jo no torno a fer visites, perquè et vas buidant, no te n'adones, és molt xulo, però vas donant, t'hi poses i
i costa, no? Moltes vegades carregar piles. Aleshores, quan ens vam plantejar aquesta activitat, fa 2 anys, no? doncs vam fer com una prova pilot d'1 any i el tema que segueix avui en dia vigent va ser fem 3 visites a setmana i si pot ser separades, millor. I en una hora determinada i ja està. O sigui, no tenim horari tancat, o sigui, es poden fer tota la setmana, entre setmana, vull dir, allà treballem un munt de gent al celler i tothom té família i la gent de dilluns a divendres està molt bé, però els caps de setmana no, i aquest era un altre límit que vam voler posar nosaltres. Evidentment hem de dir que no a moltíssima gent de cap de setmana, perquè hi ha moltíssima gent, sobretot la de proximitat. En canvi, la gent que ens ve de fora, doncs li està bé entre setmana, no? Perquè és gent que viatja, que ja s'està molts dies i que per tant no té per què demanar-te un dissabte o un diumenge. Llavors, possiblement per això, el nostre 70% de les visites són de fora, no? Internacionals, i no són d'aquí, però són limitacions que hem volgut posar nosaltres, no? Perquè si no t'acaben cansant molt. També veiem que el cap de setmana no et venien visites de 2 persones, et venien visites de 8 o de 10 o de 14, en plan ens ho anem a passar bé. No estem per ostres, això no ho penso fer. Però clar, tot depèn, perquè al final som 4, o sigui, som molts, però és un celler petit i som 4 i no ens dediquem a això. Llavors sí que hi ha una persona, però aquesta persona no es pot desgastar, perquè jo em desgasto i ho sé, i sé que aquesta persona s'acabarà desgastant, no? I a mi el que m'interessa és que la gent que vingui pugui captar aquesta passió que tenim tots pel que estem fent, no? I això no seria possible si féssim visita cada dia, no? I també vam decidir que, bueno, al principi també hi havia allò de què fem? Posem un preu a la visita i llavors potser no compren, o si compren la visita no, o què? I llavors aquí havíem dit, mira, el tema de la venda de vins no serà, o sigui, la nostra idea de turisme és explicar què és el que fem i compartir aquesta experiència. El tema de la venda, si compren bé i si no, també. Llavors, tots els costos s'acaben repartint i el preu de la visita és el que és i s'esgota allà amb la visita i amb la superexperiència i ja està. I el cost de la visita és molt car. Una persona especialitzada, cotxe, 3 hores de visita, no es pot fer menys i ja està. I si ho vols bé i si no, també. I al final això és el que jo trio, però evidentment el celler del costat té obert cada dia, ven moltíssim allà i la visita és baratíssima i no hi ha horari i no tanquen. Doncs també hi ha 3 persones i tothom allà, doncs també és un altre model. Llavors tot depèn del que un es planteja. El que passa és que cada celler o cada entitat s'ha de sentir molt còmoda amb el que està fent, perquè si no, no podem oblidar que la persona que ve ha destinat un temps, uns recursos i també hem generat unes expectatives, no? I aquestes expectatives, si no hi arribem, doncs marxaran descontents, no? I al final tots som agents que estem mostrant un territori, estem posant en valor un territori. Llavors, si cadascú de nosaltres es sent prou, amb l'autoestima prou alta com per poder decidir què és el que ofereix, i les expectatives de la gent que ve, som capaços de comunicar què és el que trobarà, i les expectatives de la gent no estan defraudades, entre tots, encara que tinguem models diferents, estarem explicant un territori, no? Llavors crec que la gent marxarà amb aquella sensació xula, no? Jo volia posar el focus en el tema de rendibilitat, que s'ha dit una mica, però a través d'un article que va escriure la Laura Masramon, que es diu Naturisme, perdre una pela per a guanyar un duro, m'agradaria que ens donéssiu idees i ajuda a cellers que estan avui aquí, que després poden veure, per com aconseguir aquesta rendibilitat. Ella comentava en aquest article que els petits cellers, que són la majoria, ja tenen prou feina en produir vi i no es poden permetre tota la despesa en màrqueting i comunicació que requereix l'activitat enoturística en majúscules. Per començar, els falta temps i personal per atendre adequadament les demandes. I si volen crear nous espais o noves propostes, els preocupa si que hi ha inversió serà rendible a la llarga. Què en penseu? Penso que li toca amb ella primer. La Laura i després la resta. Com aconseguim aquesta rendibilitat pels cellers? Perquè si volen, que no és una obligació com deia Jaume, però si volen es dediquin al turisme i sigui una pota més del seu negoci, com ho fem? Aquest era un debat que sorgia molt sovint en els viatges que fem a vegades per tot Catalunya, i anem a visitar altres denominacions d'origen i en aquests llocs que et pots trobar i pots parlar. Doncs hi havia molts cellers que venien amb aquesta gran indignació de dir jo he començat a fer enoturisme i no veig un duro. O sigui, al final tot és gast, tot és despesa, no arribem a res, o sigui, no arribem a tot el que se'ns demana i tal, llavors una mica d'insatisfacció, no? I aquest punt jo crec que era el que em va empènyer a fer aquest article, de dir, aviam,
és tot una ala de negoci que obres nova i per tant és una feina a llarg termini i per tant és una inversió i és una despesa. I són dues ales que van juntes perquè te trobaves que clar, quan anaves a fer visites t'anaves a visitar torres o t'anaves a visitar grans cellers i mai et parlaven de la rendibilitat de l'enoturisme, sempre et parlaven del prestigi, et parlaven de que de quina era la imatge, la imatge de la seva marca, que ells explicaven el seu projecte, la seva empresa, tal i que qual, però ningú et parlava de calés, ningú et parlava de dir, bueno, i això, doncs mira, ja tenim tantes persones treballant i traiem tant, aquests mesos són els forts, no, o sigui, tothom era molt happy flower, en aquest sentit, explicant, diguéssim, molt el projecte, la filosofia i tal i que qual, però clar, els cellers petits diuen, sí, però jo no tinc una sala de cata, no tinc 4 sommeliers aquí a la barra, l'altre atenent, l'altre comptant quantes visites hi ha, l'altre, jo què sé, l'altre tal. Llavors, al final, jo crec que el tema aquest és una inversió a llarg termini i has de perseverar. I no perquè un dia facis un nou producte tothom començarà a trucar a la teva porta. Vull dir, al final és tot un pla, és una estratègia, començant pel vi. Vull dir, el teu fonament és el vi, si no hi ha tot l'altre, és la motivació principal, després és el paisatge. Si no cuides el paisatge, jo crec que és una altra inversió que s'està fent, vull dir que s'està fent, ho dic en continu, vull dir, és alguna cosa nou, jo com a mínim vinc de l'Empordà i allà des de la filoxera en vara s'ha perdut un 90% de la vinya plantada, llavors és un tema a nivell paisatgístic, també és una inversió, cuidar el paisatge i plantar vinyes on el turista les pugui veure també, és a dir, que dius, home, per quina visió, la vinya es planta d'on surt el bon vi, evidentment no, però vull dir, clar, jo ho dic des de la visió turística, de dir on estan les vinyes, vull dir, els has de portar on estan les vinyes, i si fiques un restaurant ha d'haver-hi les vinyes per allà, si fiques un hotel, clar, no pots dir, no, mira, ara estem a Roses, però les vinyes estan a Vilamaniscle, allà no hi va ningú, però tu vine a Roses, no, la gent vol anar a Vilamaniscle, on estan les vinyes, llavors, bueno, tot això que era aquesta inversió que és a llarg termini. Si ja parlem de vinya, imagina't, no? Sí, jo penso que ho has dit molt bé, en què quan fem enoturisme i ho fa un celler, és entrar en un altre negoci. Una cosa és fer vi i vendre vi, que també no n'hi ha prou en fer el vi, sinó que en relat s'ha de vendre, però fer enoturisme és entrar en un altre negoci, i és fer turisme. Amb això, a vegades em sembla que ja tothom ho sap, però és que és molt diferent tindre un bé material, que és el que comercialitzes, a un servei. Hi ha coses que tenen molt a veure amb la rendibilitat. Un bé material, que podria ser una ampolla de vi, un got d'aigua, si no el vens avui el pots vendre demà, i si no el pots vendre passat demà. I si molt m'apures, doncs pots arribar a fer una oferta. En canvi, una visita que no es fa s'ha perdut per sempre. Igual que un llit que no s'ocupa s'ha perdut per sempre. Un menú que no se serveix no el pots acumular per un altre dia. Aleshores, aquí hi ha una cosa que és, qui és capaç de vendre't això és molt important, la intermediació, que la pots fer tu o l'ha de fer algú altre. Aleshores, si l'enoturisme ha de ser negoci, és molt important que et trobis aliances per a aquesta gent que et pugui vendre. Que et venguin al cap de Setmana Santa no té mèrit, perquè hi ha molta gent i probablement només posant obert tindràs gent, però el difícil és que et vinguin entre setmana o amb aquests altres moments que et permeten rendibilitzar tot això, perquè si fas tot aquest esforç per moments molt puntuals en què tothom ve el dissabte, clar, costa moltíssim rendibilitzar totes aquestes coses. Per altra banda, jo penso que sobretot aquest concepte de què és un servei i que com a servei té un altre tipus de tractament. I en acabat també penso que hi ha una cosa que potser per provocar el debat, nosaltres en termes turístics n'hi diem la McDonaldització. Sí, no, per què? Perquè això s'agafa també, hi ha un terme que és molt més suau, que és la racionalització, que és, d'alguna manera, és agafar aquella activitat i veure tots els processos, qui fa, què fa, en quin moment, per poder establir també els costos. Això McDonald's ho fa perfecte. McDonald's, de fet, basa la seva oferta en una cosa que també és interessant de debatre, que el producte McDonald's és un producte que el client identifica molt fàcilment i aleshores, com que no té sorpreses, sap el que vol i troba allò que vol. Amb l'enoturisme a vegades hem de jugar amb què
la gent té unes expectatives i vol veure aquestes expectatives i altres vegades hem de jugar amb tot el contrari, no? Però sí que la forma aquesta de racionalitzar tots els processos de l'activitat turística, jo penso que també és un deure que ens hem de fer. No és allò de dir, bueno, doncs jo ara el rebo i què faré? No, has de veure en quin moment arribaran, què faran, què s'explicarà, on s'explicarà, quant de temps, perquè el turista també ha de saber quan durarà allò, quan li costarà, més o menys a què farà. Aquestes coses és important que es facin, no? I per acabar amb això de la rendibilitat, es parla molt de que una cosa és la rendibilitat directa, que en un compte d'explotació es veu, però si no surt aquest compte d'explotació, l'esforç que tu fas, les despeses que tens, la diferència amb els ingressos, doncs és allò de quantificar què és la promoció de la marca o el que inverteixo en mi imatge. Doncs la diferència és el que et costa això, llavors tu has de decidir si val la pena o no val la pena. El pitjor és no comptar-ho. I comptar-ho i que no surtin els números, doncs a la millor és la manera en què tu pots valorar el que et costa la fidelització, el posicionament de marca, totes aquestes coses. Ara, des del Penedès. Jo volia comentar una mica el tema aquest, no? Nosaltres, des del principi, jo deia, no? El 2005, més o menys, és quan vaig començar, i vas veient aquesta evolució, i recordo consultes al principi d'empreses de dir, és que nosaltres no cobrem la visita, perquè ja hi som, allà ja estem, ja hi som, com que ja hi som ja la fem, no passa res, que vinguin. Pensa que tu tens una assegurança, un temps, un espai, tota habilitat, i estàs parlant o estàs promocionant a través nostre, per exemple, que també té un cost, que estiguis dintre del club, etc. Això val diners. Per tant, això ho has de cobrar i ho has de fer valdre. I has de començar tu. I després també teníem gent que ens trucava i ens deia sí, mira, que volem anar a visitar un celler, però gratuïts? No, miris, no. Llavors hi havia, com dèiem sempre, les dues bandes. Per una banda estem educant, amb alguns, no tots, amb alguns cellers dient-los no, cobra la visita, que això val diners, i dona't valor a tu mateix de la feina que fas i el temps que hi dediques, i el client que et trucava dient no, és que pensi que vostè si va a un museu li cobraran l'entrada, doncs si va aquí o si va a un restaurant li cobraran el menú, aquí és el mateix, no deixarà de ser una experiència. I després també hi ha un moment que em va vingut al cap que ara comentava, vosaltres feu vi, hi ha els cellers, el seu principal motor diguéssim és elaborar vi. I evidentment, i a més hi ha aquesta feina, si es vol, que és totalment optatiu de treballar amb el tema enoturisme. I a vegades comparo amb allotjaments rurals que hi ha al territori i n'hi ha alguns que tenen un allotjament perquè els hi ha vingut donat a la família, mira, tenim aquesta casa, no volem que caigui, l'arreglem, la lloguem, però a més tenen la seva feina. Aquest allotjament va en una línia d'una manera. I hi ha allotjaments rurals que els que porten aquella casa viuen d'allò. Llavors també es nota molt que vindria a ser una mica aquest símil, la implicació de si tu vius d'allò només, és un allotjament i vius d'allà, apostaràs en tots els sentits en què allò tiri endavant. I aquell que té la casa de més a més, si la llogo, bé, i si no, no passa res. I a nivell del que comentaves ara, Jaume, és cert, si tu mesures tots els costos que et suposa, i a vegades els dic que potser el visitant no t'acaba comprant, però qui et diu que potser se'n va després a un restaurant i demana el vi? Clar, tu això ja no ho saps, aquí ja ho perds. I no cal que sigui aquell dia, potser serà en un altre moment, no? I només volia aportar aquesta part. Ai, m'ha quedat una cosa al pap que ara l'he de dir. Això que dius que no se sap mai què passarà després de la visita, m'has fet pensar en l'error que jo crec que cometen molts grans cellers, precisament, que són els que probablement podrien no cometre més fàcilment per un tema de recursos, que és donar a tastar el seu vi més comercial, no? O sigui, que moltes vegades vas a certes visites i te donen un vi, no? Ara penso en Ribera del Duero, quan hi vam anar, o així, que està bé, no? Però que és un vi que probablement el trobaries al menú d'algun restaurant d'allà, per tant és un vi fàcil de trobar, és un vi assequible, per tant te'l pots comprar sense problema i no passa res si no t'agrada, vull dir, no t'has gastat. I en canvi quan vas al celler, ostres, vas a provar el que no tastaràs enlloc més, no? Vols anar, vols anar a descobrir aquell celler, les entranyes d'aquell celler, tastar aquell vi que t'exploti de sabor, no? I que sigui com conèixer els secrets d'aquella gent, no? I no el que... Sí, totalment d'acord, clar, això ja és l'estratègia de... Jo aquí sí que no... Nosaltres sempre diem que no entrem en com fem. Hi ha una sèrie de requisits que sí que demanem a nivell d'atenció turística, però clar, ja no diem
què dones a provar? Aquí Sara o Julieta per al·lusions de cellers. Jo vull comentar que en canvi hi ha un celler que a mi em va sorprendre precisament per això, perquè em va dir, aquest vi que provaràs aquí, només el podràs provar aquí, no el trobaràs en cap restaurant, que també vaig pensar, com t'agradi, hauré de tornar, perquè ja m'ho va deixar ben clar. I vaig pensar, és un bon ganxo també, no? Només el provaràs aquí i a més un club antic que realment va ser molt bonic i vaig pensar, doncs mira, és una altra manera d'enamorar, no? I de captar-te i de que potser hi tornes. Jo, fins fa 2 anys, nosaltres no havíem, o sigui, fins fa 2 anys que vam començar a provar aquesta pilota de turisme, nosaltres no havíem cobrat en la vida una visita. I és veritat que en els últims anys, com que tot això ja es donava, el tema era recurrent, no? I quan va la visita no val res, jo no tenia nassos de cobrar-li a ningú, de fet no les faig perquè jo no puc cobrar una visita. Però també és veritat que nosaltres vam decidir que teníem una pota que era vinya i que la vinya en si ens havien de sortir els números, no? I que aquest raïm nostre ens el veníem nosaltres al celler i que al celler ens havien de sortir els números i d'aquí a comercial. I la quarta pota era no turisme, perquè si no se te'n poden anar i ho has de controlar, no? I ho tenim allà tot controladet i tot molt bé. Però en cap moment he fet una reunió amb l'equip per planificar una estratègia. O sigui, jo m'ho passo tot anant a la vinya, parlem de què farem aquest any, què està passant, que no sé què, estem al celler, estem provant, estem tal, i de la mateixa manera fem una visita. Llavors, és algo com a molt passional, no? Que ens permet obrir tot allò que estàs fent i tot allò que se t'acut, no? Evidentment, els vins que provem és la Tina, és la Bota, és la Dama Joana, és el tal, estic fent això tal, això no sé quantos, després pots acabar provant, punxant ampolles i provant coses d'ara i de fa 15 anys. I al final el que intentem amb tota la gent, no? És com ensenyar-los, no? Què estem fent des de l'any 89 fins ara i què és el que ens mou. I l'única manera de nosaltres passar-nos-ho bé és deixar de pensar, hòstia, això és una estratègia, això és un no sé què, o sigui, des de celler, no, això ho fareu altres, em sembla molt bé, però hòstia, a mi em sembla que pocs cellers s'ho plantegen d'aquesta manera, jo no sé si és estratègic o no, deixar provar una cosa o una altra, però quan estàs allà vas a passar-t'ho bé i acabes obrint el que no està escrit i després evidentment els números no surten, però hòstia, tu estàs certeta i s'ha acabat, perquè si no, no sé, Nosaltres jo penso que fem de tot. O sigui, aviam, arribem a fer visites de 20 persones perquè el celler ja no permet més, o fem visites de 2 persones, d'una alguna vegada també n'hem fet. Evidentment fem això que diu la Sara, o sigui, nosaltres hi ha moments en què tu expliques, dones a catar trapat, per suposat, o sigui, estem a la Conca, aquí es prova trapat. I després o donaràs a provar un vi blanc o donaràs a provar un vi clàssic com és un criança negra. Normalment tampoc pensem en les estratègies, no pensem, i sempre acabes disfrutant amb la gent. Sempre hi ha algun grup, sempre hi ha algú que dius, ostres, quin os, però normalment la gent és superagradable, participa, parles, aprens d'alguna manera. Sí que potser tu t'obres més i ells no t'expliquen la seva vida i tu l'expliques quasi bé tota, però és una manera, o sigui, jo no... I fem això, o sigui, hi ha visites, nosaltres encara fem visites que no cobrem perquè sempre ens venen, cada vegada més les visites són concertades, abans arribaven i vinga, som-hi, ara no. Ja no donem, ja potser ens hem buidat una miqueta en aquest sentit. I llavors encara les visites són concertades, les visites normalment sempre t'arriben de gent de la mateixa comarca, de les mateixes cases rurals, que ja els hi diuen, doncs aneu aquí, aneu allà, també aneu a Mas Vicenç, entra dintre dels grups que es visiten. I després també hi ha aquella més exclusiva en què dones a tastar vins des de la tina a la barrica, a l'ou de ceràmica o el que sigui, el que tens, les novetats que hi ha cada vegada, amb visites més exclusives, i unes es cobraran i les altres no es cobraran. També fem una cosa a casa nostra que és fer esmorzars maridatge. O sigui, vam inventar un dia
que encara que costa, Sara, costa també això de vinga, a esmorzar. Doncs venen, màxim poden vindre 10-20 persones i fas l'esmorzar, dones l'explicació, és producte tot típic de la Conca de Barberà, evidentment, el formatge només en tenim un, però és el que utilitzem, i botifarra, llonganissa seca, bueno, tot el típic maridat amb vins de casa nostra, no? Vas fent una oferta i vas... Encara juguem amb això, encara no ens hem plantejat de dir, bueno, doncs ja no podem més, encara tenim la voluntat d'ensenyar, com que cada dia les coses són diferents, com que cada any o plou, o neva, o fa fred, o la glaçada t'ha tocat aquella vinya i aquest any doncs tindràs menys raïm d'un o d'un altre, això és el que expliques, o sigui, expliques les teves vivències. Nosaltres expliquem, som nosaltres mateixos qui explica. No tenim ningú, una persona que ens faci les visites, som nosaltres. Per tant, encara tot això, potser encara estem, no sé, al Neandertal, encara estem lluny de moltes coses que vosaltres ja esteu molt avançats. Nosaltres encara no, però crec que pràcticament tota la gent de la Conca més o menys anem així. Gràcies. Però sí que volia tocar primer el tema de formació, que vas destacar el cas de l'Escola d'Enologia de Falset, que deies que va ajudar molt en aquest boom, que deies tu que també era un dels factors més que va ajudar molt en aquest moment que el Priorat ara viu. El tema del turisme, la formació i després la professionalització, què en penseu? Com la veieu? Bueno, a veure, nosaltres parlem del nostre llibre, parlem del que tenim competència. Vull dir que, i lligant una mica amb el que dèieu ara, jo penso que si no la necessiteu, no la feu l'estratègia. Precisament la gràcia que tenim al nostre país és que hi ha cellers prou petits en què la persona que hi ha al darrere, o l'equip que hi ha al darrere, el projecte que hi ha al darrere, és prou potent per donar aquest grau d'autenticitat que la gent busca. Jo soc de la geografia. Turisme és una activitat essencialment geogràfica, que la gent visita llocs, territoris, i els territoris no és un espai físic, és un espai físic i també és un espai humà. Quan teniu això, no cal que feu res més. Ara nosaltres hem d'ensenyar a la gent el rigor, el mètode, de la mateixa manera que fer vi té molt d'emoció, però té molt de tècnica, i la tècnica és bàsica. Hi ha gent que té intuïció per fer les coses, hi haurà gent que té intuïció per rebre la gent, per acompanyar-los i per emocionar-los, però els altres els hem de donar unes pautes, i nosaltres el que procurem és donar pautes perquè que tampoc és tan complicat de fer-ho si es vol fer les coses, no? Voler no és poder, però si no es vol no es pot, i nosaltres el que ajudem és el que vulgui, doncs com ho pot fer, no? I des d'aquest punt de vista jo penso que sí que és veritat que l'Escola d'Enologia de Falset és molt important, perquè quan ha passat tot això s'ha trobat amb gent formada i gent formada del lloc. I també la formació en turisme és molt recent, la Facultat de Turisme és del 2005, em sembla recordar, o potser més tard, és a dir, que fa molt poc temps que formem en turisme, no? Com això arribarà? Home, potser ens arribarà malament, no sé, el que està passant a Barcelona i tot aquest moviment de saturació és potser perquè en sabem massa de fer turisme, no? Potser, bé, haurem també de posar cada cosa en el seu lloc, però a mi em sembla que és important. A Tarragona tenim, ho repeteixo moltes vegades, 4 milions i mig de turistes que són més turistes que Cuba, són quasi tants turistes com Brasil, és a dir que això d'aquí ens obliga a reflexionar i a formar a la gent al voltant d'aquesta activitat, que a més ara s'extén per tot arreu, i abans hi havia territoris turístics que seguien la zona del litoral, però ara l'activitat turística s'escampa com a taca d'oli, no sé si per bé o per mal, però depèn. De fet, jo penso que el turisme no és bo o dolent, depèn de com es faci, com totes les activitats. Sí, jo penso que hi ha una cosa i és qüestió de mida, o sigui, no podem estar mirant els números i sempre ens fotem contents quan augmentem, tot s'incrementa i l'increment és bo, doncs no sé, haurem de posar un fins aquí, no hem arribat. L'altre dia estàvem també en una taula redona a la Morera i hi havia gent de Siurana que deia, bueno, hem de fer alguna cosa, que ja no s'hi pot viure.
bueno, doncs això passa, no? I jo que vinc d'un territori petit com el Priorat, doncs jo espero que això no sigui un boom i que no comenci a vindre gent, perquè si no fotrem balles, no? I tiquets de pas i fins aquí s'ha acabat. Però penso que el tema de la professionalització està bé, igual que està bé en tots els sectors, però fins a cert punt, perquè a mi em fa molt de iuiu, perquè sempre que penso en professionalització penso en aquest desarraigament, no? En mantenir aquesta distància, no? I la gent que està en el turisme, que vol dir que has de comunicar, o et surt de dins o plega, perquè ja pots tindre 50 carreres superprofessionals de turista, de no turista i el que tu vulguis, però plega, o sigui, igual el teu és una altra cosa. Aleshores, no comencem ara a fotre un munt de màsters i dir que això és el súmum i que tothom cap aquí i no, hòstia, com a mínim que no vinguin al Priorat, no? Perquè hem d'explicar una altra cosa. A mi em sembla que l'èxit d'això és això, no? Vull dir, no estic de conya, vull dir, de veritat. Jo volia dir que potser he fet una mica de trampa amb això de que no gens professionals o no som professionals. Jo vinc del món del turisme i a més parlem idiomes. O sigui, és una cosa que d'alguna manera ja no t'ha agafat desprevingut, de que no necessites anar a buscar amb algú quan també, home, si ven en xinès o en japonès tindrà un problema. Els russos parlen normalment anglès. Però sí que igual com li deu passar amb ell o ens passa a la majoria, és que d'alguna manera ja no tampoc tenim un desconeixement total de lo que és transmetre i que el que realment transmetem és el que diu la Sara, no? El que vivim, és vivències. I d'alguna manera fixem-se també que la gent estem molt cansats de coses tan estrictes, tan professionals, que està molt bé, que no s'ha de ser cutre, això no, però que sí que s'ha de donar, a mi a vegades em diuen, mare, t'has d'arreglar, a vegades se m'oblida que he d'anar, bé, no pots anar de qualsevol manera, no? No pots anar, has d'anar decent, no pots anar brut, però has d'anar, no ho sé, t'has de presentar amb gent i aquesta gent tampoc no vol veure, no ho sé, però jo crec que d'alguna manera alguns professionals ja som. Bueno, jo primer de tot volia dir que ara entenc que només feu 3 visites a la setmana perquè esclar 3 hores i gratis i obrim vinazos, ho entenc que no... Aquestes de les 3 hores. Bueno, menys mal. No, amb el tema de formació potser tenim una visió molt negativa de la formació en aquest país perquè la veritat és que la qualitat formativa és bastant pèssima en moltes bandes, no? I ens aprofitem bastant, no? De la necessitat que tenim de formar-nos i, bueno, en fi, aquest és un altre debat acadèmic, no? Però el que sí que penso que la formació és molt interessant quan vas a conèixer altres projectes, per exemple, i veus altres maneres de fer, i veus altres resultats, i potser és en aquell moment en què et planteges, ostres, fins ara el que he fet està bé, però podria arribar a fer això, i això m'agrada més, perquè em deixarà més temps lliure, perquè tindré unes ventes assegurades que m'interessen més que no aquest contracte que tinc amb no sé quin distribuïdor o el que sigui, no? I llavors quan et formes visitant, per exemple, viatjant o coneguent o intercanviant opinions i veus una altra manera de fer i potser llavors dius, ostres, com hi han arribat aquests fins aquí? Anem a fer la seva estratègia aplicada a nosaltres i després no deixant l'autenticitat, no? Que jo crec que seria un gran error si en aquest moment de fer el creixement, si tu vols, de dir, va, passem de rebre aquests visitants a rebre aquests visitants, no? Vull dir, vinga, contractem personal, obrim una sala de no sé què, tal. Ostres, si fas això d'una manera coherent amb l'autenticitat que té Catalunya a nivell enoturístic, guai. Però si tu fas això sense pensar estratègicament de dir, jo no he de perdre la meva essència, perquè la que perd la meva essència, i això sigui un sonoma, bueno, sigui un Napa Valley, ostres, potser després ens haurem de replantejar com tornem a fer aquella visita xula que la gent busca. I llavors sempre fer un creixement, diguéssim, amb seny, no? I amb visió. Però si ho fem massa bé, ens vindrà molta gent. És que, no, i això explica aquesta necessitat que tenim de regular les coses, de posar límits. I és lleig posar límits, no? Perquè quan poses límits exclous. I d'alguna manera el que ens agrada és
és mostrar-nos, no? Quan fem aquestes coses perquè ens agrada que ens coneixin, que ens reconeguin, fer amics, però quan ho fem molt bé, llavors ve molta gent, no? I llavors hem de dir, doncs tu no. Tu no, un altre dia. Un altre dia. Bé, és racionalitzar-ho, o sigui, anar fent, no? Que no t'agobi, no? D'alguna manera. Això és el que jo crec que d'alguna manera ens ha anat passant. És el que us explicava des de l'inici. Al principi ensenyàvem el celler perquè era nou i l'ensenyàvem a tota hora. Quan venia algú i deia, puc veure-ho? Sí, sempre era sí. Bé, arriba un punt en què no pots, perquè clar, també has de fer altra feina, i llavors ja comences a buscar un horari. Fèiem a totes hores, obríem a les 10, l'última visita era a la 1, començàvem a les 4, l'última visita era a les 6. Bé, ja no. Els dissabtes es feia matí i tarda. Bé, els dissabtes ja només es fa matí. Els diumenges també es fa al matí, nosaltres treballem els caps de setmana i cada dia, però s'ha de concertar la visita. Si no concertes la visita, doncs ja no pot ser. Bé, evidentment que has anat reduint i t'has anat posant el que és fàcil i el que tu pots transmetre amb ganes, perquè si no, perquè serviria, o sigui, per fer un mal fet i per no donar les coses amb il·lusió i amb transmetre a la gent, això no serveix. Has de fer les coses que et surten i que tu tens ganes i que si volen anar a passejar, vas a passejar i el que tu pots donar, però ho has de fer ben fet, perquè si no ens equivocaríem. I hem de fer això, racionalitzar a mesura que de la demanda te va creixent, tu has d'anar decreixent i posant horaris diferents. No hi ha més. Nadala? Jo ara, per exemple, recordava a Ciudadana, a mi em va passar que Setmana Santa, em vaig trobar ja a la valla, em va dir mitja volta, i vam fer mitja volta i ens la vam mirar des de baix. També una altra perspectiva, ja hi tornarem un altre dia, que no sigui Setmana Santa, ja em va quedar clar que estava allò a tope i tal. A nivell de formació, penso que es nota molt, abans ho deia, a Penedès hi ha una realitat de cellers molt diferents, grans, petits i mitjans. Hi ha qui té departament, hi ha qui no té departament de turisme i es nota. Quan vas a un celler i el que t'atén és el propietari, quasi, o el fill del propietari, és que ho porteu a la sang, vull dir, i això es nota, exacte. Però llavors, a nivell professional, jo, per exemple, al Consorci ja hi veiem el producte, perquè per nosaltres, com que ens ho mirem d'aquesta manera, és un producte, perquè és una experiència amb el propietari i ho veiem així. Però també és cert que hi ha professionals o cellers que tenen departament i la formació aquí és important. I hi ha llocs que realment, potser no és el fill de l'amo ni és l'amo, però que han arribat a ser part de la família, pels anys que hi porten, perquè és passió. Jo sempre explico el mateix, jo sempre havia treballat a Barcelona i quan vaig començar a treballar al Consorci i descobrir casa meva, és que a mi em va... Jo anava pel meu cotxe i anava contenta dient que guapa la feina que tinc, és que estava superorgullosa. I perquè, clar, és que és veure i viure a casa i descobrir llocs que segurament treballant a Barcelona no ho hagués fet. Allà només anava a dormir i és el tarannà de les persones i al final és el que crec que aconseguim transmetre amb el turista que ens ve de fora i és el bonic, no? Bé, si us sembla, tanquem el segon apartat del debat, obrim el tercer front, que avui crec que serà molt interessant que l'obrim ja perquè hi ha molta gent del sector entre el públic i gent interessada i gent que hi treballa també. Per tant, aquest és el que va, és el que va més bé. Sisplau, aixequeu el braç i el Josep, el company, us donarà el micro i sisplau intenteu ser el màxim de breus possibles perquè pugui parlar el màxim de gent i també per si volen aportar alguna cosa dels que diguin els ponents. Per tant, sisplau, intentem ser àgils. Gràcies. Hola, bona tarda. Felicitats, ha sigut molt interessant. Em dic Vicenç, vinc del celler Mas Vicenç, soc veí, tot i estar a l'altra banda de la muntanya. M'agradaria fer una mica de reflexió i una pregunta per tots vosaltres. La reflexió és que quan als cellers rebem un turista, li posem la catifa vermella
ja que normalment estem en zones molt poc civilitzades, no? Generalment els cellers no estan al mig de la ciutat i l'enoturista s'ha de desplaçar i dius, ostres, ja que ve i es desplaça, han de ser molt interessants, no?, perquè vinguin. I bueno, mica en mica ens ho hem anat creient i llavors hem anat veient que l'enoturisme ens dona un canal sense intermediari, o sigui, més rendible que aquelles vendes, i la segona part és que se'ns valora més. És diferent agafar un vídeo lineal d'un supermercat o d'una botiga o que te l'hagi explicat algú d'aquell celler. Llavors la pregunta és que tot això ho hem anat aconseguint, hem fet passos naturals que hem anat millorant les nostres visites, però quan anem a mirar més enllà, no sé quants turistes arriben a la Costa Daurada i a l'interior, i l'enoturisme encara està sent aquí a la província de Tarragona un complement. De moment, jo crec que molts establiments turístics venen molt a PortAventura, Ferrari-Land, no em vull comparar amb aquest sector, però sí que l'enoturisme, potser a la província de Tarragona tinguent 7 DOs o sigui en la província que té més, encara ens faltaria arribar molt més lluny. Què podríem fer per treballar totes aquestes DOs conjuntes que sempre m'emmirallo una mica en Penedès perquè és un boom, prop de Barcelona, hi ha bodegues que treballen molt i molt bé, però aquí a Tarragona potser treballem molt per separar i bueno, crear un producte d'enoturisme en general seria molt interessant. Què hauríem de fer? Apostar per una formació, ja han sortit coses, o valorar-nos més aquestes visites que a vegades fem i donem als propietaris o donem i que, ostres, potser a vegades ens ho hem de valorar més, que també ha sortit una mica, que en conjunt es podria fer alguna cosa. Si us sembla, podeu repartir-nos les preguntes entre els ponents, les que vagin fent. Aquí vol portar alguna d'aquesta? Jo aprofito per dir que, per exemple, abans la Julieta deia que estem lluny i jo, quan he arribat, els dic, jo vinc de Sant Sebastià dels Gorgs, que és un poblet petit, el poblet de Vilafranca, al Penedès, i he tardat 45 minuts, una hora anant per l'autopista. Per mi no és massa, i per un turista és menys, no? Llavors, el que deia és que podem fer, no?, tot aquest turista que ve a Costa Daurada. Nosaltres a Penedès, tot i que podem tindre molta gent que ve, molta gent ve de proximitat de Barcelona i també estranger, però gent que tenim allotjada a Sitges, a Vilanova, que estan a 15 minuts, per nosaltres això ens està costant molt atacar-ho i que siguin conscients, perquè parles amb hotelers d'allà i encara algú diu, tan a prop estem, i dius, mare meva, 15 minuts, 15 minuts aparcant cotxe i tot. Llavors, costa molt treballar això i és sensibilització dins del propi territori i no veure'ns com una competència. Això per mi també és bàsic, és a dir, jo crec que un paquet podria ser perfectament Priorat, vindre cap aquí i continuar per Penedès i per què no, acabem a Girona, no? Perquè cada turista o cada enoturista, si és un de proximitat, doncs evidentment li oferiràs perquè et anirà de casa al territori i ja està. Si és un públic estranger, ja que estan aquí, ells encantats que li ofereixis tota aquesta gamma de dios que tenim, no? I a més, és que cada un té un tret diferenciador que és perfecte, penso jo. Jo només una reflexió. A vegades quan ens fem aquestes preguntes jo crec que és bo ficar-te en lloc del que consumeix i Enoturisme Penedès té una cosa que no té cap altra ruta encara a Catalunya, que és la comercialització online. I això pensa que és superpràctic. Tu, per exemple, te'n vas de cap de setmana, és divendres a la tarda i t'estàs planificant què faig demà. Vull dir, no has tingut gaire temps per muntar les teves supervacances de cap de setmana i llavors entres a internet, veus una pàgina en què hi ha visita tal, visita qual, a les 12, a les 11, no sé què, 3 persones, comprar con niño, no? I tal, és que al final, no? Sí, vale, targeta, tiqui-tiqui-ting, adeu, fins demà, ja està, no? Ni trucades, ni idiomes, perquè si no parles l'idioma, doncs ara pla, no? Trobes allà en anglès, perfecte. Vull dir, i això està bé per pensar en el que consumeix, si tu realment vols arribar a aquesta persona, no pensar tu tant què has de fer, sinó, ostres, ell què vol que faci, no? I això fer-ho sol és molt difícil, en canvi Enoturisme Penedès ho ha fet amb el Consorci, que això és caríssim, i a més s'ha de mantenir, etc. I està molt bé, nosaltres ho volem fer. Més qüestions pel públic? Jaume, si et sembla, obrim un altre al públic i després respons si hi ha més coses. Més preguntes o aportacions? Aquí al mig, Josep.
Bueno, hola a tots. Jo no és una pregunta, és un comentari una mica el que anava pensant tota aquesta estona, i és que abans la Sara deia que hi ha molts models de naturisme, no? I que potser tots són molt lícits, no? I que suposo que cada celler també ha de trobar el seu encaix, no? Però potser el quid de la qüestió està en que, no sé massa com explicar-ho, però que potser els cellers pertanyen molt al sector productiu, no? I que entrar en l'enoturisme potser no som prou conscients que estem entrant en un altre sector, que és el sector serveis, no? Que abans l'estàvem apuntant, i que són dos sectors que estan jugant a lligues molt diferents i que per tant a ritmes també molt diferents. I jo tinc la sensació que no ho hem après encara això, no? I que quan comences a jugar en l'enoturisme has de tenir molt clar que és això, has de jugar en un altre ritme. I per tant, tu Sara dius, bueno, jo és que no obro el cap de setmana, només ho faig entre setmana, però clar, si tu portant-ho una mica a l'extrem, no? Jo no m'imagino un hotel que tanqui el cap de setmana, no? I estem jugant en aquesta lliga, no? I això ho hem de tenir molt clar. I d'alguna manera tinc la sensació que de soc el productor i faig la visita és un model que acaba estancant-se, arribaràs a les 1.000, 2.000 visites, no sé, però aquella persona que ha vingut no tornarà a venir perquè li estem explicant el que ja l'ha explicat l'altre celler on ha anat el cap de setmana passat, perquè no oblidem que en l'enoturisme hi ha molt turista, però també hi ha molt enoturista, que per tant se n'ha fet un fart de veure cellers i que el que busca és una experiència enoturística. Per tant, el que li estem oferint és un model totalment obsolet que d'aquí 2 anys ja no ens servirà de res i no ens tornaran a venir a veure mai més perquè ja han vist el que... Llavors, no sé, només allò, intentar ser conscients d'on ens estem posant i si ens hi hem de posar, que és molt difícil no posar-s'hi també, no? No sé, això. Jaume, respondre abans d'ara tot. Sí, jo penso que... Anem fent així. Només un parell de coses. Una que, de fet ho ha dit la Laura, formar-se també és escoltar. I sobretot escoltar, i tindre aquesta capacitat d'escoltar. Jo penso que la formació pot ser en turisme i en qualsevol... Jo penso que la gent s'ha de formar amb el que vulgui. I en acabat ja ho veurem, i constantment, sí. I té a veure amb això que deies tu, que aquesta necessitat que tindrem de reinventar-nos constantment amb les coses, si volem seguir amb aquest món, perquè tot el que ara és molt singular acaba sent estàndard, perquè la gent anem copiant allò que fan els altres, però hem de tindre aquesta capacitat de ser creatius. Si ens hi fixem, el món del vi, ara parlem de 10 anys enrere, ha canviat moltíssim també, de les varietats millorants a les varietats, i a mi això em sembla fantàstic, i que té molt a veure amb aquest concepte que tinc jo de turista que visita llocs per entendre els llocs. I quan dic escoltar, penso que també tenim una responsabilitat molt gran, que és d'explicar-nos bé, perquè si només escoltem esperant que oferir l'estereotip que espera el turista, i acaba molt content, perquè molts turistes arriben aquí, venen amb l'estereotip de la paella, els donem paella i marxen contentíssims, perquè diuen, veus com tenia raó? Però jo penso que tenim la responsabilitat, com estem fent amb el món del vi, d'explicar què som a través d'aquest treball més amb la terra, més amb les varietats locals, als turistes explicar-los que potser no som terra de paella i marxaran doblement contents, perquè hauran descobert una cosa, venien amb una expectativa, i amb això jo penso que sí que hem de ser molt més atrevits, de ser més radicals amb el que realment ens dona valor. I en acabat amb això que dèiem dels turistes de la Costa Daurada, de fet no cal que ens amoïn, tots els 4 milions fan 18 milions de pernoctacions, és a dir que no en necessitem tants. Però en acabat també hem de ser molt clars amb una cosa, que el turista de sol i platja no és una pitjor persona que l'enoturista o que el turista cultural, sinó que té una motivació i va a un lloc a fer sol i platja. I les motivacions són molt fortes. Vull dir que són tan fortes que quan un va a fer sol i platja, va a fer sol i platja. Si jo vaig a Egipte, vull veure les piràmides.
I segurament que també hi ha tradicions, cultures, i em costa molt sortir de l'itinerari que m'havia marcat, no? I això també n'hem de ser conscients. Per això passa que el dia que plou, com que el sol i platja desapareixen, el dia que tenim més oportunitats, no? Però amb això també vull dir que el sol i platja no passa tot el dia. I si algú vol atacar aquest mercat, potser ha de fer algunes accions pensant que el que té motivació del sol i platja, quins són aquests forats buits que té, i pensar aquí per incidir, si és que és el seu negoci, el seu client. Un moment, la Sara Breu i el Carles. Estic d'acord amb el que dius, però jo segueixo amb les meves. Que hi ha molts models, no? I que cadascú s'ha de tenir. I el meu, per suposat, és no entrar en el tema serveis i turisme. Aleshores, jo sé quines limitacions haig de posar, abans he dit que no tenia estratègia, evidentment que la tinc, però la tinc no pensant en un fi comercial pur i dur, sinó posant-me jo, no? I llavors dic, bueno, jo què vull? Jo vull que vingui la gent que viatja com jo viatjo, no? I jo no viatjo de turista i no vull que vingui turista i ja està. Jo vull que la gent vingui ja amb una certa informació, per tant, quan jo poso segons quines limitacions, la gent que ve ja coneix els meus vins, jo no haig de fer la típica cata i començar de zero i ve a buscar una altra cosa. I marxen d'allà i molts d'ells repeteixen, a l'any, als 2 anys, és gent que ve des de fa molt de temps, venen amb els amics, venen amb tal. Nosaltres tenim 4 visites diferents, depèn de l'època de l'any. I nosaltres tanquem 3 mesos, perquè no podem estar tot l'any fent visites, perquè ens desgastem i perquè ens hem de reinventar i perquè estem al celler i n'aprenem i passem. I el meu model entenc que no té molt a veure amb el turisme com a revulsiu econòmic, és veritat, no ho té. O sigui, jo faig cost zero, però jo sé que tota la gent que marxa amb una imatge de casa meva que flipa. I són les que després t'escriuen al mail, les que després, a part de les ampolles que es poden emportar allà, perquè tenen coses superespecials, em demanen el vi constantment o se'l prenen fora. Però això ho tinc claríssim. Però és el meu, és adaptat a mi, perquè sé que si entro en aquest turisme que tu dius, quan nosaltres som 5 persones treballant i podem el que podem amb totes les hores que fem, és una altra lliga, com tu dius. I jo aquí no hi vull entrar, tinc clar. Carles? Bona nit. Primer de tot, felicitar a la taula. És que ja he passat tanta rato que ja no sé ni si me'n recordo el que volia preguntar. Jo la primera cosa és que a veure, intentaré, perdoneu, però vaig a punt de contestar amb ella una miqueta per l'experiència de casa nostra. A veure, jo dic, la gent que ve a casa nostra, l'últim que li interessa veure són les tines, jo us ho asseguro jo. Això, ni veure tines. Això que deies tu, és que quan veu un celler i veuen del costat si veuen un matí, és que això no els interessa. No els interessa per res. I els interessen les vivències, les històries. Tot això sí que els interessa. Si no els ensenyes la premsa i les tines, vull dir, no, plega que la gent no va per aquí. Segona cosa, que crec que és important, o que almenys a casa meva, d'això. Escolteu-me, molta gent de la que ve a casa nostra és perquè abans ha vingut algú, un conegut seu, ha tingut una bona experiència i li ha dit. Vull dir, per tant, el que s'ha de fer és fer-ho molt bé, intentar fer-ho molt bé, no fer-ho molt bé, intentar fer-ho molt bé i molta autenticitat. I a partir d'aquí, ja no patiu, el senyor que s'ho passa bé, quan arribarà a casa, el primer que dirà a la feina és jo he estat un cap de setmana a un celler, m'ho he passat molt bé, he disfrutat molt i pot, almenys, molta de la gent que nosaltres tenim són gent que abans algú ja ha vingut allà. I per tant, jo crec que aquest és un bon sistema. És, exacte, jo com deia, no tothom s'hi ha de posar, ni tothom. I després, sou Sara, vull dir, a cada celler és un model diferent. Perquè jo, molts dels models que dic altres no s'assemblen en res a casa nostra. Però bueno, a veure, i tots són molt respectables, vull dir, i totes les zones, però vull dir, clar, jo a la Conca, ara ja no tant, però fa 10 anys, no obrir el dissabte i diumenge i fer no turisme, no sé, jo és que, vull dir, la veritat és que si ara, jo crec que sí que ha canviat aquests 10 anys, que si abans la majoria de gent que venien al celler el dissabte i diumenge, ara jo diria que durant entre setmana o idà la gent que comencem a tindre i gent amb un nivell adquisitiu bastant alt. És que és el d'entre setmana aquest. Aquest és el d'entre setmana, però fa 10 anys no hi era aquest. I aquí sí que jo diria que almenys a casa no, jo parlo de la casa. Aquesta sensació que entre setmana abans érem
home, en tenien, però no gaire, i ara oïdar la quantitat de gent que tenim, i amb un nivell, i amb un interès, i d'això. I el cap de setmana no es van trobar. A vegades no s'assembla res el que ve de setmana del cap de setmana, però bueno, tots són benvinguts. Fem un altre públic, si hi ha algú més que vulgui demanar. Algú més vol dir alguna cosa? Allà, Josep? Gràcies. Només m'agradaria fer una mica d'anècdota. Vam anar a visitar Mas Martinet, nosaltres fa un any i mig. I que sí, i va ser una noia, no me'n recordo com es deia, ens va concertar la visita, la Gemma, ens va fer la visita, ens va atendre molt bé, i era justament a l'octubre i hi havia un rebombori al celler, no? Vam pujar els escurçons, vam veure el paisatge, vam veure des d'allà mirant el paisatge, les coses que un s'espera de tots aquests interessos, sobretot coneixent el Priorat i coneixent la vostra feina. Però clar, en el moment d'entrar al celler, quina és l'impressió més gran quan arribes a un lloc que coneixes o que veure a la Sara netejant una minitina allà i ficant-se dins i amb les mangueres cap amunt, cap avall, l'activitat aquesta real del celler, o sigui, la realitat autèntica del celler, aquest celler, o sigui, a més tot, clar, el vi negre, doncs tot brut de vi negre, l'aigua, clar, i ens fan baixar i tastem directament des de les Damajuanes. Clar, dius, ostres, tot això prové de tot aquest tipus d'activitat, prové d'aquest paisatge, prové de tot això que estem veient, o sigui, tot allò, després al final, el resultat, el que et dona és la satisfacció plena, tant si ho fas des d'un punt de vista més familiar, que hagués estat potser la Sara explicant-nos-ho, o ens hagués estat una altra persona, o una altra persona més professional i hagués fet una visita, la cosa és que en algun punt de la visita ha d'haver aquest toc de realitat, clar, sabem d'aquells cellers que ens fiquen en un trenet, ens fan la visita amb el trenet, després sortim i ens regalen el Benjamín, clar, no es vist autenticitat amb això. Jo crec que sempre en el naturisme ha d'haver aquesta part de realitat, d'autenticitat. Hi ha un cas, i a més, que l'hem vist molt a prop, en el qual sempre cap al final apareixia el pare del propietari tastant porró amb un porró, i passava el porró, la gent li agradava, això, o veure les fotos antigues i veure que aquella persona, aquell nen que surt allà, és l'avi que estava fent la verema amb els seus pares, i això és el que et queda després al final. Jo crec que tant l'estratègia que es tingui des del punt de vista de més comercial, menys comercial, vull vendre, el meu objectiu només és vendre ampolles o no, el que farà que tu et quedis impressionat és veure l'autenticitat aquesta, i veure la Sara Pérez dins de la minitina i amb una bota netejar tota bruta, netejant tot a dins. M'ha agradat molt la ponència, el debat també, perquè jo crec que és necessari. I després també una puntualització, sempre quan mirem altres territoris, sempre veiem els altres territoris que estan millors que els nostres. Venim a la Conca, o nosaltres que venim del Penedès, anem a la Conca i veiem, ostres, sí, però si tots s'ajuden, tots, és allò. Després els de la Conca se'n van al Penedès, ostres, però aquí és magnífic, a la Conca ningú s'ajuda, anem a l'Empordà igual, i al Penedès doncs estem, el Penedès cadascú va pel seu compte, I Nadala, clar, és allò que ens ha costat perquè la gent es posi d'acord, perquè la gent col·labori, perquè la gent creï xarxa i sempre ho veus des de fora. Al final el que fem és allò, anem a buscar el veí, anem a buscar aquell, i al final fem el que podem també, i a diferents nivells. Però jo crec que ho estem fent bé i hem d'anar allò evolucionant i també deixar-nos portar una miqueta per la nostra intuïció també. I no sé, amb això triomfarem. Gràcies. Taula al públic, hi ha algú taula que voleu aportar alguna de les últimes intervencions, o hi ha l'Eva? Anem a provar l'Eva, doncs. Una petita reflexió. No només que la pregunta inicial de si el turisme és clau pel territori i tot això, que veiem que és molta l'opinió només d'una part de tot el que és el turisme,
jo he posat una frase, que és com una reflexió que dic que el vi és l'excusa per atraure la gent. Jo soc viatgera, tinc un grup de viatges i a més estic posant en marxa una agència de viatges al territori del Penedès, fer una mica el que està fent Enoturisme Penedès però des del punt de vista privat. I clar, la gent ve perquè n'hi ha cellers, però també ve perquè ha de veure un fil conductor, ha de veure el paisatge, ha de veure la història, ha de veure la gastronomia. I el que trobo és que manca una mica aquesta visió també, estem parlant només de cellers, però es necessita que hi hagi restaurants, que hi hagi patrimoni, i el que preguntava abans, crec que tu, que què s'estava fent al Penedès, jo penso que el que està fent Enoturisme és precisament això, creure sinergies entre tots els actors que donen desenvolupament al territori. I aquesta és la clau, que no compten només en els cellers, sinó que quan arriba un viatger a un territori, doncs tu vas a visitar una bodega, però si ves una altra i una altra i una altra, jo he visitat no sé quants ja, perquè ja us dic, tinc un bloc de viatges, he estat a França, he estat a Espanya, he estat a La Rioja, però visites un celler i després et quedes. Has de sortir, has de visitar una cosa, has de trobar un allotjament i tot això al final és l'enoturisme. I res més. Laura? Sí que contestant-vos una mica a això que esteu comentant i des que ha parlat ella que hi estic pensant i el que han dit ells també, és a dir, l'adaptació de cada agent i potser sortim una miqueta també del terme cellers, o sigui, de cada actor, si tu vols, és molt important i jo, per exemple, m'he recordat de quan jo treballava en un celler cooperatiu que no tenia potser aquest encant, el tenia, però vull dir, era més complicat perquè les vinyes no estaven al davant, estaven repartides, vull dir, situacions diferents, i llavors ens vam inventar una activitat que era l'Enokayak, que era de dir, ostres, tenim el mar aquí al costat i segurament hi haurà molta gent que li agradarà tastar el vi a davant del Mediterrani, però trepitjant la sorra, i per què no hi fiquem un caiac i ens fem les cales de la Costa Brava i anem des de Llançà fins a Colera i tal, i allà, ostres, amb una taula parada, que idíl·lic, davant del mar, amb uns vins de la cooperativa que estan de totes aquestes vinyes que veuran, O sigui, i era això, vull dir, el que no té una situació X, el que no té un celler de pedra, amb una volta catalana, amb unes dames joanes a la terrassa, clar, vull dir, què tens, Ostres, però jo tinc el mar aquí davant, doncs ja està, no cal que creïs el que no tens, és adaptar-te al teu territori i als teus recursos i fer productes singulars i complementaris, perquè el que ve no farà visita, entrepà, visita, farà, potser primer farà un esmorzar, després potser farà una visita una miqueta més tècnica, després potser voldrà un superdinar amb vins i per què no dinar en un celler, i després potser a la tarda dirà, a la tarda descanso, anem a, jo què sé, un spa, o anem a fer una bicicletada, o anem a fer a la platja, no sé. I al final és on te puc entrar jo, en un plan X d'un turista, doncs igual puc oferir esmorzars, i potser jo seré el celler que farà esmorzars, o jo igual puc oferir bicicletes perquè estic en un lloc que les bicicletes van planes, saps? I no estic aquí, i clar, aquí la gent, per la bicicleta, tiqui-tiqui-tiqui, i tornen, i cadascú pot tenir el seu moment, Bé, fem últimes paraules, tant de públic com de taula. Públic, algú que vulgui apuntar alguna cosa més? Ens va Enric, Josep, l'Enric. Bé, intentaré ser breu. Amb el tema de l'enoturisme, si pugem una miqueta de nivell, no em centraré tant amb els cellers, perquè crec que és una paraula que és molt més àmplia i que engloba moltíssimes coses. Crec que una de les coses principals que hauríem de tindre entre cella i cella al cap és la gent del territori. Crec que és la primera clau per donar a conèixer tot el que és els nostres cellers, els nostres vins, el nostre territori, en definitiva. Parlem moltes vegades de turisme, però si ens preguntem aquí a la Conca qui ha visitat cellers de la Conca, segurament poca gent ha anat a visitar els cellers d'aquí a la Conca.
Se m'acut ara una experiència que van fer, i dic experiència perquè estem parlant d'experiències, una entitat juvenil va organitzar un autobús que anava rondant per tots els cellers de la Conca i els podies conèixer. Per tant, crec que aquesta és una fita important, que la gent del territori coneixi els mateixos cellers, i ho deixo aquí com a reflexió. Tema de joves, que el tema dels joves ara ens trobem que comencem a veure vídeo, no? Abans el Lambrusco i totes aquestes... Sí, no? Cert, i tenim Lambrusco i ara en lloc de Rua Vieja bevem el licor del Delta, no? El canvi és i es nota les taules, no? Sobretot quan vas adquirint més poder adquisitiu, doncs vas podent consumir també producte més bo. Amb tot això, ho volia deixar aquí com a reflexió, però el tema de joves, que també és una part molt important, que va lligada amb el tema del territori i sobretot, i aquí és una mica feina faca, entre cometes publicitària, deixeu-m'ho dir així, els joves que viuen al territori, la gent que no ens han anat a Barcelona, que ja hem estat estudiant, però que creiem que viure al territori és l'opció més vàlida perquè això no mori. O sigui, quan diem que veu baixa, es diu, això és que la Conca ha de ser ranci, ha de ser tancat. No és tancat. Hi ha gent que té molt bones idees, hi ha gent que fa projectes brillants i que els joves que ens hi vulguem quedar i que hi vulguem treballar ens hem de sentir acompanyats també. No ho dic només pel meu sector, sinó per molts sectors i per moltíssima gent. Moltes vegades fa mal sentir, i ho dic com a reflexió en aquest sentit de l'enoturisme. Xarxes socials me'l porta una empresa de Barcelona. Molt bé, però tu m'estàs demanant que jo vingui a consumir el teu vi i que després expliqui que aquest vi és el millor del món, que el vi que tenim a la Conca de Barberà és el millor del món. Amb tots els permisos, Però, sisplau, feia una reflexió així per tothom, creguem en la gent del territori, de veritat. Hi ha molt de potencial i no s'explota. Anem a Barcelona, anem a Reus, anem a altres llocs, quan aquí a casa nostra tenim gent que sap fer les coses molt bé, igual que els cellers de casa nostra fan els vins molt bé. Tanquem el públic, Josep, si hi ha algú més, i si no tanquem i parlar el públic amb tu, Josep, i després farem l'última a la taula i tancarem. Josep? Sí. Bé, jo volia en primer lloc felicitar els ponents, la taula, realment ens heu regalat un debat molt interessant. Tenim representants professionals, experts en vi i enoturisme de 4 dies molt importants en aquest sentit. A Conca sempre diem que som una mica més petits, que no tenim tants recursos, però tenim moltes coses també per oferir i sí que tenim molt per fer, però crec que una mica l'interessant també és això, la diversitat aquesta de tindre diferents models. Tenim el model d'enoturisme del Penedès molt treballat, tenim un model del Priorat potser més buscat també pels experts del vi arreu del món i també suposo que us dona la facilitat de poder crear aquest model de visita que també està molt bé. Empordà, que també té molt de turisme i té un pol d'atracció de Barcelona i de molts llocs per venir a visitar i el vi, etc. També us heu treballat molt col·lectivament i tenim diferents models. Una mica la idea clau està aquí en aprendre, conscienciar-nos dels diferents models que cadascú es pot sentir més còmode, de buscar aquell equilibri de volem turistes però tampoc no volem que els turistes ens canviïn la nostra vida del dia a dia. Vull dir, és una mica buscar quin tipus de turisme volem, aquest tipus de turisme, què li podem oferir, què vol, què li podem oferir del que tenim, vendre el territori, sobretot no perdre mai de vista el vi i el paisatge, i oferir l'experiència personal d'aquest territori, de la gent que treballa, que els coneix, que ha viscut l'experiència de crear un celler, de crear aquells vins i d'oferir-los perquè els tastin amb l'amor amb el que el produeix el té. Bé, doncs, em quedo amb la idea dels diferents models, d'aprendre'n tots una mica dels diferents models de cellers. Cada celler tindrà un model d'enoturisme i cada territori també tindrà una mica de model, i crec que una mica l'interessant seria entre tots ser suficientment proactius, crear suficients sinergies, teixits, dinàmics i amb el que tenim buscar el que volem sense perdre les perspectives del que esteu comentant vosaltres,
crec que es pot fer molt encara i que bé, que s'està fent molt bé, però que se pot fer molt encara. Moltes gràcies per haver vingut i pel debat que ens heu fet. Bé, gràcies a tots els que heu participat del públic. Tanquem ara ja, si voleu afegir alguna cosa a la taula, breu sisplau, i tanquem ja. Hi ha algú que vulgui del 5 afegir alguna última cosa abans de marxar? Breu sisplau. A l'Enric, que nosaltres també, amb la gent jove, també hem de saber el que fan i d'alguna manera també, no sé, s'heu d'apropar a nosaltres si vosaltres ens coneixeu i nosaltres, jo sé, sí que sé qui ets, apropar-se a nosaltres a dins el que vosaltres feu i explicar-nos-ho també. I aleshores potser també podrem crear aquestes sinergies. Evidentment a la Conca, encara que el Josep és molt optimista, però encara ens falta fer moltes coses d'aquestes, ens falten, però intentem-ho. Jaume, si us sembla, com que voleu parlar tots, fem així i ja està, que fem l'ordre... Sí, jo de fet em sento molt afalagat pel que heu dit. De fet, nosaltres ens formem a base d'observar, intentem ordenar més o menys en sèrie i acabat explicar-ho amb altres a veure si pot ser útil d'alguna manera. I amb això voldria dir dues coses. Una, en relació amb això que deies de la gent jove i del poder adquisitiu, ostres, penso que el turisme és una forma d'explicar-nos i explicar-nos és la manera de donar valor. Hi ha vegades que les coses cares o no cares depèn del valor que un hi dona, perquè segons quines coses som capaços de gastar-nos i molt pocs diners i amb segons quines coses som capaços de gastar-nos en molts, i això depèn de cadascú. El turisme és una manera d'explicar-ho, però no és l'única i no hem de desatendre totes les altres tampoc. I amb això també voldria dir que hi ha vegades que el ser no turístic genera molt d'interès per l'altra gent i genera també molta imatge, és a dir que això també està molt bé. I en acabat, una última cosa és el fet aquest de pensar tant en els turistes. Jo penso que hem de deixar de pensar en turistes i hem de pensar en persones. I llavors ens sentirem molt més còmodes amb les coses que fem. És que això del enoturisme és una cosa que nosaltres no sabíem i ara ens ha vingut com a... Ara som enoturistes, però nosaltres rebíem persones realment, jo crec. Bueno, res, que moltes gràcies, que és un plaer sobretot poder estar amb tanta gent i poder comentar aquest tema amb tanta gent que li interessa i també amb gent que té ganes de participar d'aquest nou sector que s'està creant. I només una reflexió que m'ha agradat molt el títol, del revulsiu per al territori, perquè realment penso que és així. I mirar-ho en perspectiva me fa il·lusió, perquè vull pensar que d'aquí un temps mirarem els territoris i direm, ostres, menys mal que vam creure en aquest tipus de turisme, menys mal que ens vam ajuntar tots i que vam apostar pels productes del territori, per fer un producte més bo, per poder arribar a més gent i tenir un discurs tan coherent i que això es vegi, es vegi en el territori, es vegi en el paisatge, es vegi en els productes, es vegi a la panxa, diguéssim, es vegi tot arreu, i sort que vam apostar per aquí perquè jo crec que és un camí de futur i que a la llarga deixem una bona herència i deixem una bona traça, i me'n fa il·lusió. Jo crec que ja ha començat això, jo sempre llavors a la lluita, però jo crec que ja ha començat, que realment està canviant tot el territori. Abans l'Enric no s'hauria pogut quedar a la Conca. És així, no, que ja està. Però és veritat, o sigui, hi ha un Bueno, jo penso que sí, que crec que és evident que l'enoturisme ha vingut per quedar-se i que demanàvem què podem fer des de l'administració, des de no sé què tal. Jo crec que la gran certesa de que això anirà a més i que ja no té aturador, el tema és cap a on va, que ho decidirem nosaltres, és que no ha sigut una campanya, no ha sigut a resultes de posar una subvenció, no ha sigut a resultes de res forçat ni vingut des de dalt, això ha nascut des de baix, des de l'interès de les persones, per l'amor al vi, per conèixer territoris, i això cada vegada és més, i quan algú neix de baix, això es queda. Aleshores, sí que és veritat que es pot estructurar o que es pot ajudar o que
Però bueno, si ara la conca no n'està plena, doncs tranquils que d'aquí 10 anys n'estarà. Llavors tot depèn d'això, de quan posem el límit, no? Però que això ha començat i ha vingut per quedar-se, no? Que quan neix de baix, per mi és cert, no? Jo, ara que parlo de la conca i què podem fer i tal, jo que m'ha vingut al cap una cosa que fem al Penedès de fa un temps i penso que és una bona eina i per tant la vull compartir amb vosaltres. La Laura ho va fer en aquest cas amb el benchmark que ells van vindre de l'Empordà a conèixer com es treballa al Penedès i això nosaltres ho fèiem dins del propi club de Enoturisme Penedès. Convoquem a les empreses, els diem, ei, tal empresa, en diem enotrobades. Doncs tal empresa, tal dia, tal hora, ens rep, anem tots a veure què fan, com ho fan i busquem així que hi ha sinergies i que us conegueu entre vosaltres que esteu al territori. Hi havia molta... fer com cosa, no? Jo haig d'anar a veure un altre celler, doncs no passa res, jo et convido, no? Jo soc neutre, soc el grup que us estic coordinant i us estic gestionant i anem a veure-ho. Coincidim amb el que deia aquest noi, no? La gent de casa que conegui casa seva, just aquesta setmana, amb un setmanari d'allà al Penedès, que és la Fura, que és la revista aquesta que et trobes al forn de pa, gratuïta, doncs es publica un reportatge d'enoturisme i nosaltres l'anunci que hem posat ha sigut fes turisme a casa teva, precisament, no? Perquè creiem que el millor prescriptor és el de casa i això allà, aquí, on te sigui, no? Una mica... I contestant la pregunta del tema, penso que sí, que és un revulsiu perquè al final nosaltres ho veiem, fa un temps eren els cellers que estàvem treballant molt directament, ara ells estan en un punt, per mi o per nosaltres a nivell d'enoturisme, en un punt quiets, diguéssim, i que van avançant i van fent cosetes, i ara s'està cuinant molt als municipis a nivell d'ajuntaments, posant en valor territori. Per què? Perquè ja han vist que això va en marxa i que estan venint tota aquesta gent, que no vagin només a cellers, que tenim molts castells per visitar, molts camins per recórrer, moltes vinyes per veure des de diferents punts i per tant crec que al final tots els agents del territori sí que se'n poden sortir beneficiats i cadascú al seu ritme i fins a on te vulgui, que amb això jo estic totalment d'acord. Qui vulgui 10, 10 i qui vulgui 100, 100, perquè al final la capacitat l'has de marcar tu i has de gaudir de la feina que fas amb el que et ve i amb el que et proposes. I res, moltes gràcies. Doncs moltes gràcies Julieta, Jaume, Laura, Sara, Nadala i tots els que heu participat i tots els que heu vingut. La veritat que ha sigut un autèntic luxe, jo m'ho he passat molt bé, espero que tots vosaltres també perquè no s'acostuma a tenir mai